Així que, com ho plantejarem, això de la presentació? La presentació anirà dirigida a totes aquelles fades i nimfes, bruixots i bruixotes, que cada tarda, cada matí s'enfronten a la bellesa del carrer, de les places, s'enfronten de front i van a per totes després de que les albes siguin deslliurades. Molt bé. Però, diguéssim, que ens explicaràs la teva biografia o com... Sí. La meva biografia, els llibres que he tret al llarg de 8 anys, el juliol farà 8 anys, el juliol del 2015, l'any enguany, i llavors explicaré de què tracten els llibres, quin tipus d'estructura utilitzo, estructura automàtica. Després parlaré del que significa per mi els centres psiquiàtrics, que significa per mi el fet d'estar a la terra que vol ser alliberada de l'esclavitud i de moltes terres germanes que també ho volen, i és per això que lluitem. Molt bé, doncs bé, ara d'aquí una estona començarà la presentació i ja ho gravarem també, Vinga. La presentació d'aquesta nova reimpressió del teu llibre, Barreja, de Daniel Ferrer i Esteban, que van publicar en Buscall, que era el 2008, i ara hem fet una reimpressió i són a la Biblioteca Pompeu Fabra. I bé, parla'ns el que tinguis pensat de dir. Sí. Volia explicar que va començar als 15 anys, era l'any 90, 89-90, i ara fa 25. Des tenia 15 anys, com dic, va ser el meu primer poema, una parada d'autobús. Estava com ara en aquell poema, estava sortint d'una punxa d'una serp, i vaig fer 7 passes, per veure si em moria per el superior o no. Ara em torno a enverinar amb versos nous, amb una llibre que es diu Noves, i ja em porto des del 2007 amb Buscall, vaig publicar la impressió de Barreja, em porto ja 14 més, i els 3 últims són de la trilogia de química, l'encetar-me i establir, després vingué la caixa i el diamant. Llavors, ara estem d'alguna forma intentant seduir a la immediatesa de l'Albert, que s'escampa pels carrers i les places i no arriba mai a l'hora. I després d'això trauré la biografia una mica. En el Màgica Llum, el 105è llibre després de l'època de Barreges, que comença amb la Barreja, va ser amb la Barreja barrejada, va seguir amb els barrejades barrejaren i la Barreja, va dir el Màgica Llum, el 2010. I allà participar a les freixes i l'Alfonso Emboronat. I en Gerard Quintana va fer prou de la Barreja barrejada i anava a parlar una mica d'això. Segueixo, si vols. Sí. Tu fes el que tinguis pensat. Sí, havia pensat d'escriure, de llegir alguns dels llibres, alguns dels que han sigut fins ara. La Barreja, per exemple, llegirem en va, tantes frases, versos, paraules. En va, màgiques i glòries tornades, del sant intens i la fada maga, de les corrandes antigues passades. Estigma d'hores immaculades. Supèrbia de certs corruptes, en va. En va el pensament pres, la lluita. En va escalçant les penombres per fer l'horitzó més ardent, més amant. Fins a l'últim sospir ennegrit de nit. I serem com havíem imaginat, sense cap mena de dubte. No hi ha comiat, no en va, ja és lliure d'instant. Aquest seria l'embar, el Barreja, i vaig començar amb poemes també com aquest, que es diu Ara les paraules. Resten mudes i ja no diuen per res. Dels reclams de la terra vinc a tu i ja res no ens espantes que les barques. I de nit somiarem com érem ahir, i el demà no ens podrà dir res més. Continuarem com aquell primer batec, sentint-nos lliures per dins, per fora, entre el llenguatge de les hores molles. I ja res no serà com era abans imaginat. Darrere les parpelles hi ha la mà, d'aquells que tenen les meves esteses, d'aquells que volen donar-nos un comiat, sense un adéu, sense cap altre despertar. Darrere dels arbres de les paraules juguen,
ara de tornar-nos a trobar, lliures de nit, de comiats, de mentides i sortides. Anirem en els pols a ensenyar la vida. Després vull llegir un poema també d'altres llibres, com per exemple El noia nua de Barreja Barrejada. Una noia nua s'afanya a vestir els pensaments d'ahir, camina sola pels passatges de la memòria mentre dorm, i aquests són els somnis que van diré si no vens després, i aquestes són les línies que l'estriu mentre dansa lliure, i així pots imaginar-te la resta només d'obrir la finestra. Ella et mira amb els ulls bruns, carregats de nits i espera, balla les llàgrimes entre les parpelles eixutes de neguits. No esperis res, fes-ho, llança't als seus braços i creixerà. Aquesta manera tenim de passar el temps sense llures. Aquesta forma gairebé muda de dir les coses sense llum. Quan la foscor arriba entre el carrer i les finestres adormides, quan les brases tornen al tardís del castell al llit bullins, aquell gotet que veurem mentre esperem més de pressa, perquè si arribi ràpid el temps, que sigui veloç a tornar, la trobada. Ella camina solitària, ell s'ho mira tot somrient. Tu que camines i el son és felicitat imaginada, les barcianes amaguen tantes llums com encanteris, tants cants com misteris i lluny. On s'adormen els llibres alliberats de mostres xuls i rebuscats, quan ja no es caldrà buscar res, quan s'arpega el que diu el sol, a tots els astres que es prenen al cel enllà, el tema missatgera. Mentre esperen els seus ulls, els guiïn més enllà del vent, quan ells somiaven aquella noia lliure i nua que dansar, més enllà de les faules i les fantasies, on tu hi tens la finestra, allà n'escull les paraules per fer-les encara més tendre. Allà la foscor arriba entre el carrer i les finestres adormides, allà on tots som sense voler res més, allà on trobo tot reser. Complir desitjos, de Daniel Ferrer i Esteban dins el llibre Barreja. I el complir mai va ser el càntic. De fet, cada càntic era un riu antic i les nostres frases fetes vers d'ahir. De res serviren les paraules, ara tot era joc mut d'atzars. I ja no valien més les armes, tot era el pou i mort, moll, i acomplíem desitjos de forma rara. Cada vers era nu i ple de màgia a l'alba. Els nostres errors eren dictats per ments perverses i alienades. Els seus infortunis mai s'averen d'ànimes. I t'enrabiaves amb la pluja de veu que omplia de finestres l'ànima. Érem com ens vèiem i jugàvem darrere la penosa visió de l'alba. Aquesta visió que no dic com amago, qui sap si veure'ns més purs, despulla paisatges i fa nues les besades. Després d'aquesta primera trobada, ja res serà com hauríem imaginat, ni res restarà mut per les imatges. Sé que la blanca escuma ara s'alça, qui sap si demà tindrà permís per trobar-la. Ara tots som muts i envelleix la nua tarda, qui sap si l'endemà ja no calen mirades. Ara tot sembla anunciar la mort de l'alba, aquella estrella il·luminada que no dius, aquella frase que s'acarona a l'espatlla de demà. Quan ja res serà i naixeran promeses com a fanys. I de res servirà diagnosi mèdica ni grises americanes. Ara, a aquestes alçades, les punyalades van cares i no hi ha joc ni ball de màscares. Cada instant despulla la tarda, no hi ha perversions a les matinades. Compleixes desitjos amb la celeritat de l'alba, que s'esmuny com una ona silenciosa per la plana. La seva nit era vers de l'ahir, el seu dia matinades, i estem sembrant encara que fugim de tempestes, i estem guarint-nos encara que no es vegin les cicatrius. Malgrat la manca de ritme o el caminar estàtic, ja no hi ha branques a les llunes negres de les seves blanques veles, roges esteles. Ja no hi ha silenci ni muts a les tavernes. Les seves veus vessen de les copes com les meves. Qui ens diu si la pluja només ha dut silenci, si l'alba durà la resta,
o un sol instant darrere la finestra, el cop i el crit de l'ahir són petjades que cal mantenir. Ara, sí, estem aquí amb el Daniel Ferrer i Esteban i ens explicarà una teoria molt particular seva, molt peculiar. Vinga, endavant. Resulta que al món va haver una gran glaciació, no? Hi havia els dinosaures que eren allà i es van congelar, tots, no? Però abans van deixar fluids per tota la Terra, escampats, com grans llacs, grans rius. I llavors tinc la teoria que tots aquests fluids han esdevingut pedres precioses. La coneixem com a rubí seria la sang, vindria a ser la sang, la coneixem com a diamant, vindria a ser el semen, la coneixem com a ors, vindria de l'orina, com el blanc, el que seria el safir vindria de la llet materna, el que seria l'esmeralda vindria de l'angositat dels dinosaures, i així successivament. Si ens fixem, els colors és una gamma perfecta, i també la lila, la jaixa, que és el fruit vaginal de les femelles, que jo l'anomenat jaixa, però que seria l'ametista, i resulta que l'ametista, tant el color lila com el color rosa, està molt mal vist per l'Església Catòlica, tot i que alguns ho porten en els gorros, com els hàbits, com el ritual, la litologia que porten ells, no? Litologia, no sé si és correcte, però bé, el que porten ells, val? Però llavors resulta que a les banderes del món no hi ha liles ni roses, a part de la republicana, que no hi és ara mateix, però sí que hi és, però no oficialment, o la de Castella, no? És al fons, sí que hi ha un equip de futbol, però de banderes de països no existeix, ni el rosa ni el lila. Són coses curioses que ens intenten amagar, com per exemple l'origen real de les pedres precioses, que vindria dels fluids corporals, dels mamífers i també dels rèptils. Llavors, què podríem arribar a fer? Podríem fer bestieses, col·locant pedres precioses a molts llocs i podríem fer quantitat, podria estar a tot arreu i la gent que n'hi ha de fer és perquè no és que hagi perdut valor, que en té tant que el convertim entre tots. I llavors, hi ha una visió molt gran d'això i també tenim pensat posar contenidors vermells, blancs i liles, a part dels existents, i també d'algun altre color que ja anirem desvetllant, però tot és imaginació, tot és somni, tot és realitat, encara que no sigui ficció, o hi hagi gent que no ho cregui fins que no ho vegi, i això ho veurem, i serà aquí. Ara ens parlaràs dels teus ingressos que has tingut i tot això, el tema psiquiàtric. Sí, perquè abans del començament ja per finalitzar el documental aquest de la presentació aquí a Mataró a la Pompeu Fabra del llibre Barreja i he anat explicant més o menys la biografia, he recitat algun poema, el seu company Jesús també, i llavors el que ara mateix faré serà explicar una mica el que ha sigut per mi 11 ingressos psiquiàtrics en els últims 20 anys. I bé, el fet és que a mi ja de ben petit era bastant rar. Jo era una persona molt introvertida, molt al meu món, amb les meves joguines, els patis, els colors, les llums, la màgia que t'ho despertava tot, i aquesta màgia no m'ha deixat acompanyar fins ara. El seu Lluís Llach, malgrat la meva barba, tinc l'infant a la mirada. O venia a ser no exactament potser així, però aproximadament. I llavors m'ha passat que als 15 anys vaig començar a descontrolar-me amb el tema dels tòxics, sobretot amb la cervesa i els porros van començar i després ho vaig arribar a provar tot. I als 18-19 va ser el boom, quan vaig venir d'Anglaterra amb 22 bolets al·lucinògens al cos, i llavors va passar que a Badalona van apallissar entre 3, una il·luminació totalment gratuïta, no sé que tingués algun motiu ells que ja no els desconec, i vaig haver d'anar a Menorca, i a Menorca vaig arribar aquí amb substàncies psicotròpiques al cos també, portant una ampolla amb MDA, amb speed i amb cocaïna,
i vaig arribar tot pertorbat aquí, però amb idees molt estranyes, però totalment certes, i s'està mostrant amb el temps que eren completament certes. Agafo les posicions amb les estrafalàries pel moment, això rondava l'any 95, i llavors, cap al 96-97 vaig ingressar per primer cop, fins ara, fins avui. Aquest divendres no toca l'alta clínica, l'últim ingrés, i cada ingrés evoluciono, crec jo, pel que em diuen els professionals, i gent molt maca, que els vull enviar una salutació molt cordial, i que m'han fet veure moltes coses, i jo he afluixat per fi, i ells també han afluixat a mi, abans anava cops a les parets, i no anava una mica al ritme del món, i anava cansat també d'anar a contracorrent, potser hem de suportar més, torno a veure amb la màgia, potser que a vegades l'havia perdut, i tots són pujades i baixades, generalment pujades, però també tinc alguna baixada, i ja es diuen allò dels dos pols, no? Que van amunt i avall, i molts artistes també han tingut la sort també de viure una bogeria com la que mantinc dia a dia i que ara em porten avui aquesta tarda màgica aquí a la plaça amb tants companys i companyes. Fins ara.